I parlem ara de política i d'una decisió de la Generalitat de Catalunya que ha acceptat les al·legacions que presentava Esquerra Republicana de Vilafranca i impedeix la requalificació de la muntanya de Sant Jaume. El regidor republicà Pep Clar, acompanyat de membres de la secció local, ha explicat que en el ple que l'Ajuntament de Vilafranca celebra aquest dimarts s'ha d'aprovar una modificació del POUM que modifica les intencions inicials de Convergència i Unió i el PSC de traslladar una zona verda qualificada de la zona esportiva a la muntanya de Sant Jaume. Clar explica que el govern català dona la raó a Esquerra i impedeix la requalificació de la muntanya de Sant Jaume. Esquerra va presentar un seguit d'al·legacions a la modificació del POUM, aprovada inicialment al ple del 28 de febrer del 2012 per Convergència i Unió i el PSC. La proposta traslladava una part de la zona verda prevista a la zona esportiva cap a la muntanya de Sant Jaume, que l'Ajuntament va adquirir. Tenint en compte que la muntanya ja és de per si sol no urbanitzable, des d'Esquerra denunciaven que Vilafranca hi perdia espais de zona verda. I com dic, dona total cobertura a la nostra posició, que sempre ha sigut que en aquesta operació el que passava era que Vilafranca realment perdia zona verda. Concretament perdia 67.148 metres de zona verda. I els hem recuperat. Per tant, per això dic que estem molt contents de poder dir que gràcies a la nostra al·legació hem aconseguit que no es perdin 67.148 metres de zona verda. Els republicans han mostrat la seva satisfacció per haver pogut aturar aquesta operació que manté zona verda en la trama urbana. També recorden que van estar a favor de l'adquisició de la muntanya de Sant Jaume per tal de mantenir-la també com a zona de pulmó verd per Vilafranca. En aquest sentit, destaquen que han salvat l'espai de zona verda de la zona esportiva, mantenint també l'espai no urbanitzable de la muntanya de Sant Jaume. Hem salvat, a més, entenem, els metres d'aquesta zona verda per Vilafranca, pel nucli de Vilafranca, el nucli construït, però finalment donem l'operació Sant Jaume per acabada. En un primer pas era la compra, en un segon pas és que no fos objecte d'especulació i que es mantingui com a un pulmó verd per Vilafranca. Per tant, passat ja una i altra operació, entenem que hem aconseguit l'objectiu que teníem, que era que Sant Jaume fos un pulmó verd de Vilafranca, que no fos absorbit per la cantera, que fos municipalitzat, que s'hi puguin fer usos esportius, de lleure, educacionals. Pep Clar recorda que el govern de Vilafranca va intentar aquesta requalificació amb l'argument que significava una millora i major protecció per la muntanya i, en canvi, ara el Departament de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat, en una resolució de 4 de febrer del 2013, suspèn la tramitació de l'expedient de modificació del POUM i obliga a l'aprovació d'un nou expedient, que es porta a aprovació en el ple de l'Ajuntament d'aquest mes de març. El sadurninenc Santiago Vidal, que és magistrat de la Sala Desena de l'Audiència de Barcelona, està instruint la querella que va presentar